L'Ajuntament de la Seu d'Urgell ha rebut a l'Escola de Futbol Orgèlia en un reconeixement per la seva tasca en l'impuls del futbol base. L'acte institucional ha comptat amb la presència de part de la Junta Directiva, jugadors i entrenadors del club. L'Edfor està conformat per gairebé 270 jugadors i una quarantena de tècnics. Aquest any hem augmentat un equip de futbol 7, l'any passat érem 6, aquest any som 7, i de futbol 11 també. L'any passat érem 6 i aquest any un més. I la veritat és que sí, que cada any, tant l'Aldo, el coordinador de futbol 11, com jo, no parem de rebre sol·licituds per intentar entrar a jugar a futbol, a gaudir d'aquest esport. Estem molt agraïts perquè puguin disfrutar tots els nens, que ja tenim, som molts en el club i cada cop anem augmentant, i ells puguin disfrutar de totes aquestes instal·lacions que ens prové l'Ajuntament. Representants de la corporació municipal han felicitat l'entitat pels èxits assolits en la darrera temporada. També s'han compromès a buscar un nou espai per la pràctica esportiva dins la ciutat. Actualment, alguns dels equips es desplacen al camp d'Alàs per falta d'espai a la Seu. El que volem és fer un estudi de l'espai que hi ha i si hi ha aquesta viabilitat i possibilitat de fer un camp de futbol 7 reglamentari per poder oxigenar aquests entrenaments i partits. I com bé has dit, el tema del camp d'Alàs ha estat una gran oportunitat, una gran sort que hem pogut fer un conveni amb la FAF, Andorra. Després dels parlaments, els jugadors han entregat un obsequi a l'alcalde de la Seu d'Urgell, un quadre amb la pintura d'una samarreta de l'escola de futbol.